Bon dia. Què tal? Esteu preparats o què? Sí? Doncs anem a parlar una mica de com va sortir la idea de fer aquest programa de ràdio i perquè els nostres oients una mica sàpiguen, no, les ganes que tenim d'estar aquí i allò que volem aconseguir tots junts. Molt bé, mira, aquest programa va sortir una tarda, ens el vam trobar, vam estar parlant i mira, vam decidir que faltaven coses, faltava que la joventut se fes escoltar i vam decidir que la millor manera era per la ràdio. Tenim moltes ganes i aquest projecte és nou i a veure si hi ha molta recepció i ganes de la gent i participació també, que ens facin arribar preocupacions, queixes i tal, i ho anirem fent arribar a nosaltres també. Molt bé, totalment d'acord. Vam pensar que crear un espai que estigui obert una mica a tots els joves de Salt, vull dir, no tenim nosaltres, no anem ni... Vull dir, no som d'un color ni d'això. Nosaltres aquí la idea principal era que tots poguéssim compartir aquest espai i compartir també les nostres queixes o també les nostres punts positius, no té per què ser tot queixes i negatiu. I tu, Adil, què me'n dius? Doncs això, que vinguin tots els que puguin, perquè com diu el nom, espai obert, nosaltres ja n'aprenem de tots els que venen i ells de nosaltres, i tots junts intentarem donar una altra imatge de Salt i a veure on arribarem. I aportar el millor de tots. Molt bé, doncs que guai, que avui tenim moltes ganes i la veritat es notarà i esperem que es noti en els programes que vinguin. A mi m'agradaria ara que em parlíssiu de com va sortir quan va sortir la idea, que em fessi una mica de memòria a mi, que ja estic una mica gran. Bueno, aquesta idea va sorgir fa poquet, la veritat, és recent. Està una miqueta verda la cosa, queda malament dir-ho. Bueno, però d'això es tracta, no? Que anéssim aprenent, no? Un dels objectius, Llibre, te'n recordes? Que era aprendre tots plegats, no? Sí, està clar. Un dels nostres objectius que ens vam marcar al principi, abans de començar i de tenir res clar, o sigui, quan fèiem la pluja d'idees i tal, va sorgir aquesta d'aprendre nosaltres primer i també de gaudir, sobretot. I després ja ve l'altre, que són objectius que tenim a llarga durada, que no estan ara definits per avui i per demà. Sí. Molt bé. Tornem, la pregunta que t'havia fet era com havia sortit la idea, quan i on? Adil, va. Hòstia, va sortir un dissabte, suposo, crec. Sí? I estàvem tots junts a la Coma Cross, no sé què hi havia aquell dia que feien. Jo, si no m'equivoco, estàvem participant en el Pla Local de Joventut. Doncs això, i vam parlar-ho entre tots alguns joves que hi eren allà i van acceptar, ho vam oferir nosaltres i la Salima ens va ajudar. Ui, la Salima. La Salima ja també és part vostra, també està molt encantada d'estar aquí amb vosaltres, la veritat, i per això mateix a mi m'ha donat moltes ganes de que la idea surti de vosaltres i que jo encantada de tot el que sigui per vosaltres. Ara esperem nosaltres per tu. Gràcies, un públic receptiu i amb moltes ganes també. molt bé. أجي دابا هاد الفكرة اللي عطيتوني حاولوا عطيوهاني بالعربية. بالعربية ولا تمازيغت ما كاينش مشكل. المهم باش نوصلوا لأن الفكرة ديالنا الأولى هي أننا نوصلوا للمغاربة، نوصلوا المهم اللي كيعيشوا في سال، جميع الناس اللي كيعيشوا في سال. ويعني أولا الشباب، يعني شنو هو الهدف ديالنا من هذا البروغرام ديال الراديو؟ الهدف هو نوعي شوية عباد الله، حيت أنا في سال عندنا واحد اللي ماخين العرب والإميغرانتيس وماشي هذيك. يعني كاين الشباب اللي عندها كتخدم وعندها المواهب، والشباب عندها كاع ناس دي اثير يدال، وداكشي اللي كاين. بغينا شويه عباد الله تعاون معنا
نعم ونوصلوا بعيد. نعم احنا يعني هادو افكار ديالنا يعني وحنا كنستناو يعني اي فكره تجي من شي واحد مرحبا بها نو كي كنقولوا بالدارجه ديالنا يعني احنا البروغرام اللي مفتوح للجميع مفتوح للشباب مفتوح للناس ديالنا مفتوح لجميع الناس انهم يجيبوا الاراء ديالهم انهم يشاركوا معنا في البروغرام يتصلوا بنا نفكرهم بالنمره ديالنا حافظينها ولا ما حافظينهاش؟ نو 972 94 91 اي نو سبيرا 972 24 91 52 والنمرة الثانية هي 972 24 91 51. واخا هذا المشكله ديال العربيه انك منين كتكون كتبدي كتهضر شي لغه اخرى تبغي تهضرها كيبقاو يدخلوا لك جميع اللغات في الوسط. حنا مع العربيه عندنا فايته بيستا لا يصبروا معنا. يلا دابا عادل غير هضرنا وتمازيقت يلا ما ننسى نغتني ذا عادل. ويو بسم الله. ويو هذه راه حتى هي مازيغيه ياك. رحب شويه شبابي مازيغ. مرحبا بكم كلشي نتسنى بروغرام راديو سال اسباي اوبرت l'altra l'altra visió bueno canvia el nom sí vull dir és un espai obert sí i és tan obert que podem canviar el nom. No, vull dir, és un espai que te'n recordes era el primer nom que vam posar al programa, però després vam dir, bueno, canviem-ho, però vull dir, és un espai obert a tothom. molt bé. نتمنى ديرينا التصنيف ذا نخيت سنة دي ساعتنا نازو الشباب النخندان صال أخ عاونا كيخدمنا نثني منايا يوك السادي مليح الله مليح. Molt bé, doncs després d'haver fet tres idiomes, no? Ja hem parlat. Agafada una miqueta pels pèls que anirem una miqueta tallant a mesura vagi avançant el programa. Clar que sí. Ara estem aprenent tots plegats i ja us ho dic jo d'aquí que jo el primer dia que vaig entrar al programa de ràdio, el primer mes, bueno, va ser com ai, quins nervis, no? Però és casa nostra, vull dir, ja t'acostumes, ja tot és com entrar a la teva habitació, no? Vull dir, és igual. Doncs molt bé, ara us posaré una música xarqui i després tornem, no? Vale, deleitanos. Una pàgina de Facebook que és www.facebook.com/l'altravisió. Allà poden fer-se darle un me gusta o fer-se amics de la pàgina i estar amb nosaltres i des d'allà, des de la pàgina, fer-nos arribar suggeriments, qüestions o el que vulguin. És un espai obert, l'altra visió és un espai obert a tothom i aquesta és una altra via de comunicació que tenim, que és via Facebook. I també poden demanar informació per poder participar amb nosaltres en els programes que fem. Molt bé. I també ens podrien donar idees de quin tema podríem tractar en els nostres programes que venen, no? Vull dir, és una via més de comunicació, no? Com bé ha dit el llibre. Doncs molt bé, doncs a mi m'agrada molt, m'agrada molt que ens puguem comunicar no només en el programa, sinó que a fora també podem estar sempre en contacte. Perfecte. I d'aquí res tenim Twitter. Twitter, bueno, jo no en tinc, això de Twitter. Ara, si voleu, anem a parlar de les seccions, de les que vam marcar. Com a seccions de cada dissabte i d'altres que vam dir que, bueno, que seria, depèn de la setmana, podríem posar una o una altra, depèn del tema. Seccions que anessin sorgint sobre la marxa i necessitats que anem veient, el que falta i el que ens agradaria parlar, o temes d'actualitat, per exemple, un dissabte que surt una coseta, com avui dissabte, que aquí tenim el Carnaval, que després en parlarem una miqueta, ha sigut una secció informativa puntual i n'aniran sorgint d'aquestes sovint. Molt bé. Sí, també cada dissabte anirem parlant d'un cantant i cantant que sigui del poble o sigui de fora. Internacional, no? Sí.
i això. La idea principal nostra quan vam dir de parlar d'un cantant era primer de tot els nois de Salt, no? Sí. Cantant o altres arts, vull dir, no té que ser només música, que podríem tractar cada setmana pues, donar a conèixer aquesta persona, i ens agradaria pues, que si aquesta persona té el temps i pot estar aquí amb nosaltres, molt millor encara, així podem treure-li molt més suc. Sí, i si algú conegut de Salt pues, que no ha tingut l'oportunitat d'una mica de donar-se a conèixer i tal, o que el coneixen un cercle reduït de gent, que es posi en contacte amb nosaltres i encantats la farem conèixer una miqueta i en parlarem d'ell i l'entrevistarem si vol. دابا كما قلنا يعني الفكره اننا نعطيو الشباب ديالنا، الشباب المغربي ولا الشباب اللي كيعيش في صال واللي عنده شي موهبه وبغى انه يبين عليها. احنا في البروغرام يعني الفكره ديالنا الاولى انه هاد الشباب هادو يكون عندهم واحد المكان فين انهم يقدروا يهضروا مع الشباب اخرين، يقولوا بان راه عندهم هاد الموسيقى ولا عندهم هاد الفن هذا اللي كيعرفوا يديروا. وحنا ان شاء الله ما علينا غير اننا نرحبوا بكم في البروغرام ديالنا كل السبت من 11 لوحدة. رحنا راها 11 و43 دقيقة. شنو نمشيو نسمعوا شي موسيقى أخرى ونزيدوا نديروا شي نشاط هواشة؟ سي نديروا واحد الفصيل صغير. سي شنو قلنا بأن كل أسبوع غادي نهضروا على مواضيع مختلفة، نو؟ مواضيع مختلفة، كاين شوية الأخبار والتنشيط وشوية عاوتاني نحاولوا نهضروا على شي واحد معروف ولا نعرفوه نقربوه للناس. فلامينك داكشي اللي كاين خويا فلامينك كنسلموا عليهم من دارهم، كيسكن هنايا قريب مسكين. نسلموا على خويا نور الدين وخويا فوزي والدراري كاملين الله يرضي عليهم. hostia, vaya canción esta también. شرقي اورينتال دربوكا كنهديوها الجروبات اللي كاينين ستال اللي كيضربوا دربوكا واللي كيديروا دقه المراكشيه، وكنتمنوا ان شي نهار يحضروا معنا باش يهضروا لنا على هذا الجروب ديالهم. كنخليكم مع شرقي اورينتال دربوكا. Que aquest mes s'ha tornat a publicar el segon número de la revista de la revista 1790, sí. Perdó, a Salt, del nostre poble Salt, i que i dins d'altres temes ha sortit el tema de la Saltenca, l'associació que es va inaugurar l'any passat aquí a Salt, a finals de l'any passat aquí a Salt, que és una associació que treballa en l'àmbit o amb el col·lectiu de les dones. Nois, vosaltres la coneixeu, aquesta associació, o què? Sí, la Saltenca, sí, és molt coneguda aquí a Salt i tenen noves idees. L'edifici on hi ha això de la Saltenca i és a plaça Catalunya, no? Sí. Ara no me'n recordo exactament el nom del carrer, però sí, és per allà a plaça Catalunya. La Saltenca doncs, és una associació que, com he dit, treballa amb el col·lectiu dones i també amb els seus fills i filles, i el que volen és... Els homes no hi poden anar? No, però bueno, a Salt hi ha associacions de diferents col·lectius i aquesta associació ha triat treballar amb aquest col·lectiu, ja que a Salt últimament hem tingut uns quants ensurts, no?, per dir-ho d'alguna forma, en contra de la dona, problemes i de tal, i aquesta associació el que ve és una mica a defensar aquest col·lectiu, no? I també un dels seus objectius és promoure que les dones puguin participar a la vida pública i també que les dones tinguin un empoderament també dins d'aquesta, no? I que puguin sortir-se'n soles sense tenir l'ajuda de ningú, no? Vale, una miqueta impulsació de la dona activa, no? Clar.
Exactament, que la dona sigui també un membre actiu dins de la societat i com sabem, la dona des de fa cicles i cicles, des dels nostres orígens, que ha estat una part important de nucli, no? Familiar, i doncs ara també que segueixi, no? Parlem ara de la revista 1790, què us sembla? Sí, explica'ns una miqueta. Bueno, res, no? Per dir que s'ha publicat fa res, el segon número, que es publica cada 6 mesos, i que ara estan als estancs de Salt, a les estancs de les llibreries, i que es pot comprar, i esperem que animem els nostres oients que la vagin a comprar, perquè la veritat aquesta gent ha fet una feina molt important, una feina molt xula, i que ho fan tot sense ànim de lucre. Vull dir, intentem ajudar-los perquè puguin pagar els gastos aquests de tota la publicació i tal, no? Que són molts. I també va bé per saber l'actualitat de lo que passa a Salt. Propera, una actualitat propera i escrita per gent de Salt, vull dir, no ens ve de fora, i això també ho hem de valorar, i valorar molt positivament. De casa pels de casa, no? Clar. Molt bé. I també... més, la veritat que aquest cop han triat temes temes molt macos, no? I els han abarcat d'una perspectiva molt xula, i per això us animem a anar a comprar la revista. Vale, perfecte, sí, això, que la gent compri una miqueta perquè ells sentin que tenen una miqueta compensació pel treball realitzat, no? Ja que ho fan sense ànim de lucre, doncs nosaltres intentar animar-los, no? Una miqueta, i que ells sàpiguen que estan fent una bona feina i que tenen una recepció bona de la gent, que és l'objectiu principal, arribar a la gent. Molt bé. Què us sembla si anem a sentir una mica la cançó de شاب حسني تاع الغياب كيغزالي؟ سي نمشيو نسمعوا هاد الاغنيه نتاع شاب حسني ونرجعوا ان شاء الله معكم في الموضوع ديالنا اللي هو الريفيستا ديال 1790 اللي تبوبليكات في سال هذا الشهر، هذا شهر جوج، وكنتمنى انكم تقراو هاد الريفيستا لانها كتوصلنا الحياه اليوميه اللي كنعيشوها في السال واللي تكتبوها ناس اللي كيعيشوا في السال، يعني ماشي شي حاجه اللي جات من برا ولا شي حاجه اللي مانيبولها شي حد، يعني حاجه اللي جايه من عندنا لداخل وكتهضر على الحياه اليوميه ديال كل شخص كيعيش في سال. نخليكم مع هذه الاغنيه ديال الشاب حسني ونعاود ونرجعوا معكم من هنا بعد الدقائق ان شاء الله. ما يطولش غيابنا. النسوي، وهي انهم وباغيين ان المرأة يعني كشخص مهم في المجتمع ديالنا انه يخرج الحياة اليومية، وانه يعني ما يبقاش يعني شي حاجه كي كنقولوا شي حاجه زايده، بالعكس ان المراه هي شي حاجه مهمه، وكما حنا كنعرفوا الله عطاها مرتبه اللي عاليه، وكنتمنوا من هنا ان الوالدين والخوت والولاد انهم نحترموا هاد الام وهاد الاخت وهاد البنت وهاد المراه اللي كتعيش معنا واللي هي شخص بحالنا بحالها. شنو تقولوا؟ شنو هو الرأي ديالكم على هذا الموضوع هذا؟ يعني كتظنوا بأنه موضوع زوين أنه يتحدث عليه، وأن هذه الجمعية هذه بالضبط أنها تخدم مع هذا الكوليكتيف. Sí. Es un tema importante que hay que abarcar desde donde sea y intentar darle la importancia que tiene, que no es otra que otro es el tema de la igualdad y que la mujer no esté apartada, hay veces que se la aparta un poco y se la tiene en un escalón que es el diferente, y esa es la idea, que la gente vea que la igualdad existe y un poco llevarla a cabo, ¿no? Claro, clar que sí. Molt bé, tu Adil, què en penses? Jo em penso lo mateix, que nuestras madres, las mujeres de todo el mundo, que tengan el mismo valor que tienen los hombres, y es eso. Doncs molt bé, nosaltres des d'aquí doncs, com a joves, no, que som, i els joves que ens estan escoltant, puc dir-los que, bueno, que respectar l'altre sempre és respectar-te a tu. تستاج رسبكتنا توماتيش احترم تحترم سي احترم تحترم، يعني راه ما كاينش شي حاجه من غير هكذا، كما كتحترم انت داك الانسان ولا الانسانه اللي معك، راه انت غادي يحترمك الناس بحال هكاك. إبرا غدا اليوم مع العشيه شنو كاين؟ سي
Avui a la tarda hi ha alguna cosa important a Salt, no? Sí, aquesta tarda tenim la Rua del Carnaval i que començarà a les 17:30 a la plaça dels Peixos, aquí al carrer Major, començarà al carrer Major allà a la plaça dels Peixos a 5:15 i anirà baixant i participarà la policia. I això porta una miqueta des de la policia local, el que és la preparació, el recorregut i tal, i també hi participaran els agents cívics. I començarà a 5:15, com ja hem dit, i anirà baixant per carrer Major amb el séquit de la gent i tal. Esperem que s'hi apunti la gent i que el temps acompanyi, que després en parlarem una miqueta del temps perquè la gent sàpiga on se fica, no? I que anirà baixant per carrer Major fins aquí a la girada, la cantonada d'aquí del veïnat, i acabarà a la Coma Cross, allà a les 8 o així tindran una miqueta de focs artificials i animació final, i que la gent s'animi a participar perquè és un acte municipal. Que això per ells i elles, no? Sí, ells i elles. Molt bé, coeducació, nois, tema important. Elles i ells. مول بي اليوم كما قال إبراهيم كاين واحد الفيستيفال اللي هي كرنفال، وهي فيستيفال اللي كيحضروا فيها دراري صغار كبار، يعني جميع السكان سال. وكنتمنى ان ديالنا يحضروا يديو الوليدات باش يشوفوا حتى هما ويبدلوا شويه الجو ويشوفوا داك الحماق اللي كيوقع الزنقه. وكما قالنا ابراهيم انه كاين غيكون واحد الريكوريدو اللي غادي يعني غيشدوا كايمايور يهبطوا غيضربوا الدوره مجد البينه ويساليو في كوماكروس مع ديك 8 ويساليو في كوماكروس مع 8 وغادي يديروا لهم هذيك الطرطاقه كيقولوا لهم بيتاردوس ياك فهم مني خزاب سيبوا ابراهيم سيب شويه هذيك شويه تنميش شويه النشاط فاجن شويه خي حاموشات قاقمدان ولكن ابريغاثه تعطيك بودان موي وانتسان غورو سي دابا مع قيم هو غادي يهضرنا على الجو، غادي يهضرنا على كي غادي يكون التيمبو. Sí, tenim una petita secció del temps que segons en Guillem el fred aquest que venia siberià ara és polar, o sigui, ojo, després en parlarem una miqueta més de detall i... Molt bé, i m'agrada molt que acabes de dir-ho ara, mare, que els nens i nenes que s'abriguin molt, no? Sí, que s'abriguin moltíssim perquè si es refreden dilluns ja no podran anar a col·le i l'educació és important. No, clar. A col·le tots, Sí, sí, com nosaltres, no? Sí. Molt bé, doncs ara si em permeteu anem a escoltar una cançó del Cheb Saleh. Sí? T'agrada? Sí, és molt bona aquesta cançó. Vale, doncs us deixem amb aquesta cançó, Cheb Saleh. Que és tunsi aquest home, és de Túnez. Sí, sí, sí. I és un tio que canta molt bé i que les està passant una mica canutes allà a Tunísia per tot això que tenen allà i aquesta cançó és una petita dedicació. Per la primavera àrab, no? Sí. Que la veritat ara ja no ho és pas primavera, ara ja s'està convertint en una altra cosa. Doncs això podria ser un tema en els nostres programes posteriors. Doncs us deixem amb aquesta cançó i d'aquí poc tornem.